Sí, altre partit de pretemporada i avui pareix que nosaltres han deixat jugar un poquet massa a les xiquetes de València en la qualitat que tenen. Sí, al principi a mi sí ve, però clar, les xiquetes de València és el que tenen, el que tu has dit, tenen el valor controlat en els peus i tècnicament són bones, es manegen, i amb nosaltres pues, ens costa un poquet, ja que no tenim una base prou creada per quan arriben dalt ja saber un poquet, pues contra tot l'equip la veritat que ens costa tenir el valor. Ja, però jo particularment que estic seguint la pretemporada de l'equip, pues se s'ha notat ja un poquet més del primer partit, s'han vist coses que és el que interessa anar veient. Sí, s'han vist coses, el que també ara tu tens en compte que estem en pretemporada, que tinc a 20 jugadores i els canvis, clar, en principi tenen que jugar totes a veure quin és la posició de cada una millor, però bueno. Per això van anar provant de xiquetes i després tens que anar buscant el teu 11 tipus i les jugadores per anar acompanyant, però enguany tenim bona plantilla. Sí, jo crec que sí, els reforços que hem tingut són molt bones jugadores i tenim dos per cada puesto, quasi com aquell que diu, i després dalt tenim més pegat que l'any passat. Jo crec que com sent la Lliga ja estaran totes al puesto i jo crec que sí que farem una molt bona temporada. Bé, pues continuem treballant. Gràcies, bebè.